del budisme visita Catalunya, on celebra actes i jornades. Aquesta tarda ha dirigit una meditació col·lectiva a l'Arc del Triomf de Barcelona, en què han participat unes 3.000 persones. Thich Nhat Hanh, nascut al Vietnam, ha estat un dels principals introductors de la meditació zen a Occident. A Catalunya hi ha desenes de centres on s'ensenyen diverses formes de meditació budista que tenen en comú la cerca de la consciència plena. Vine aquí como una búsqueda de la felicidad, supongo, como en todo, ¿no? El zazen me ayuda a usar una parte más intuitiva de la mente, más creativa, con menos opinión. Y se trata más de estar aquí, ahora, sintiendo el cuerpo. Esta posición ayuda mucho, ¿no? El estar quieto y no moverse hace que de alguna manera la mente se calme y poder intentar sentir más lo que pasa en este instante, ¿no? Al Centre Canon Dojo de Barcelona es practica la meditació zen. Segueixen els principis de l'escola budista del Zen Soto, establerta al segle XIII al Japó pel mestre Dogen, però amb mètodes d'ensenyament adaptats al tarannà occidental. La meditació es fa de manera col·lectiva, centrant-se en la respiració. Ens concentrem en la postura del cos, seguim la respiració i deixem passar els pensaments. D'aquesta manera aprenem a desprendre'ns d'alguns hàbits i condicionaments de la nostra ment. Practicant la meditació asseguda podem estendre aquesta consciència plena a tots els altres moments de la nostra vida. Les sessions de meditació duren una hora. L'objectiu de la pràctica setmanal i continuada del zazen és que les persones superin l'estrès i l'ansietat i retrobin dins seu la consciència i l'harmonia. El consum d'aliments ecològics a l'estat espanyol